Hola, avui tinc dos invitats estrelles, Doraemon. Nobita i en Doraemon. És un privilegi per mi tenir avui al meu costat a dos grans personatges. Doraemon, quina opinió tens del teu company, el teu amic, Nobita? Saps, José? Estic fart, estic molt cansat. Gegant m'ha picat. És que Gegant em roba, me cago en tot. Estic fins als nassos. Però Doraemon, el lligam sempre m'està abusant de mi, Doraemon. No creus que t'hauries de defensar tu sol i li hauries de dir a la Shiru que l'estimes? Shiruka m'agrada i ella sap que l'estimo. Estic enamorat d'ella i ella ho sap. Nobita, és veritat que a l'escola treus zeros? Trec zeros tots els dies. Soc un burro, Doraemon. Nobita! Espavera, collons! Bé, Nobita, Doraemon, gràcies de nou per venir al meu programa i parlar una mica. Espero que us agradi el meu programa i fins una altra.